Persones han resultat ferides després que el seu cotxe hagi bolcat a la carretera de Manacor. Ha estat a les 11 del matí, al punt quilomètric 33. El cotxe ha sortit de la carretera i ha caigut al marge dret. Els dos ferits han estat traslladats a l'Hospital de Manacor amb pronòstic lleu. L'accident ha provocat retencions importants.